Ens trobem aquí a l'Avinguda Àngel Sallent, on és a punt de començar el 18è trofeu Festa Major de Ciclisme, Campionat de Terrassa, 13è Memorial Manuel Calmaestre. Es tracta d'un circuit habilitat aquí, a l'Avinguda Frontissa, entre la Maurina i Can Aurell, i en el qual s'hauran de completar unes 40 voltes per fer els 50 quilòmetres del que consta la prova de carretera cadet i júnior femení. I tot plegat organitzat per una de les entitats amb més llarg recorregut de la nostra ciutat, com és la penya ciclista Niquis. Comença la cursa del tercer Memorial Manuel Calmaestre. Com dèiem, la Niquis Penya Ciclista és l'entitat organitzadora d'aquest trofeu de Festa Major. I un dels puntals d'aquesta penya és el senyor Ramon Tejedor, que és el seu president, amb el qual estem parlant ara en aquests moments. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Doncs una mica com s'està desenvolupant, com està anant la cursa d'aquest any. Bueno, la cursa està anant molt disputada, perquè tens de tindre en compte que hi ha tres esprints en aquests moments i hi ha segut dos corredors que han passat en primer lloc ja. Vol dir que no és un sol corredor, vol dir que hi ha diversos corredors que van puntuant. Aquest any quants participants hi ha? De la Niquis quants en tenim? I si tenim alguna possibilitat? Bueno, nosaltres tenim ja uns 60 participants, de les quals la Niquis porta 7 corredors i 3 fèmines. Vol dir que són la Niquis porta un total de 10 corredors. Possibilitats en aquests moments no, perquè estan dintre tots els pilots i de moment l'escapada està feta, vol dir no crec que d'això... Si el pilot en guanya l'escapada, pot ser que tinguem possibilitats. Són 18 anys ja organitzant aquesta cursa. Vostè com ho valora? Bueno, jo valoro perquè 18 anys fent la Festa Major, però tens de tenir en compte que sempre havia són 64 anys fent el Campionat de Terrassa. Vol dir que nosaltres d'aquest Campionat de Terrassa ha passat per amateurs, ha passat per juniors i ha passat per cadets. Vol dir, ha passat per totes les categories bases del ciclisme. Aquest és el 64 anys Campionat de Terrassa que estem fent. Vol dir que sí que es digui que fem el 18è Festa Major. És que, com dèiem, és una entitat que té més de 60 anys, la Niquis. La Niquis en aquests moments té 69 anys, està muntada al 46, vol dir, és no tan sols la més antiga d'aquí a Terrassa, sinó pràcticament de Catalunya i per no dir d'Espanya. Vol dir, poques n'hi ha aquí a Catalunya que ens passin la mà per davant. Parlem una mica d'aquesta trajectòria i de les diferents seccions que té la penya. Bueno, nosaltres tenim diverses seccions, la base és el ciclisme de competició, no? Vol dir, el ciclisme de competició, tens de tindre en compte que durant aquests 69 anys, cada any sempre ha fet equip de competició la penya ciclista Niquis, sigui les diferents categories, perquè havien començat per professionals. Tens de tindre en compte que amb aquests 60 anys d'història, la Niquis han passat 51 corredors professionals. En aquest moment hi ha 5 corredors professionals que han passat per la Niquis, que estan corrent. Vol dir que això és una targeta de visita, ja dic, molt important per la penya ciclista Niquis i per Terrassa, evidentment. Això aquí a Terrassa, com està el ciclisme? Últimament sembla que un altre tipus de ciclisme, però això la penya se'n beneficia d'alguna manera o ho nota? Bueno, nota amb l'apartat que tenim. Nosaltres tenim el que és equip de competició, tenim cicloturista i tenim de muntanya i també tenim el senderisme, no? L'altre cicle de cicloturisme es nota a la part de cicloturisme, no amb l'equip de competició, no? Perquè ara, o sigui, pràcticament el ciclisme està en un moment molt dolç, perquè tens de tindre en compte que si tires 10 anys enrere apenas corrien femení, i ara en aquests mons el femení s'està imposant molt amb el món del ciclisme. Però és això que noteu, que la gent ve? Sí, la gent ve, però ve amb el camp de cicloturisme, no amb el camp de competició. Nosaltres tenim equip de competició femení, però també hi ha moltes fèmines que s'agreguen a l'equip de cicloturisme. I això, i parlant de la competició, com porteu aquesta temporada? Participeu en d'altres trofeus, torneigs? Nosaltres hem participat, o sigui, l'equip masculí ha participat a totes les curses que fa la Federació Catalana de Ciclisme, a més s'ha anat a la Volta a Gandia, s'ha anat a la Volta a Manrubé i ara s'està preparant la Volta a Bajo Aragón. En femení, ha fet tot el que és el Campionat de Catalunya, el que organitza la Federació Catalana de Ciclisme, a més ha fet tota la Copa Espanya de Fèmines i a més ha fet dues proves d'escaldón, l'equip femení. Aleshores, el Campionat de Terrassa, que és la cirereta, és una cosa més? Aviam, la penya ciclista Niquis, després de la trajectòria que té, es veu obligat a fer una festa de ciclisme per la Festa Major. Això està claríssim. I com nosaltres som conscients d'això, tens de tindre en compte que fins que nosaltres puguem, cada any per Festa Major hi haurà la cursa de Festa Major de Ciclisme.
18 edicions i moltes més. I moltes més, sí, sí. Sí. 18 edicions, déu-n'hi-do. Sí, no, no, òbviament, 18 edicions, sense tindre en compte que 18 edicions ja és un número, no és molt d'això, però ja s'ho anava, eh? 18 anys fent carrers, fent ciclisme, però ja dic, nosaltres portem 64 anys fent el campionat de raça de ciclisme. Escolta'm una cosa, vostès també gestionen el circuit de bicicleta d'allà a Santa Margarida. Parli-me'n una mica, què hi feu allà? Potser hi ha molta gent que potser no ho coneix o potser ho ha vist de casualitat. Què s'hi fa allà? Com està funcionant? El circuit municipal de ciclisme tens a tindre en compte que es va inaugurar l'abril del 2003. Vol dir, si la gent no ho coneix, vol dir, ja fa 12 anys que està en funcionament. No? Aviam, és un circuit ideal per l'entrenament i, a més, per agafar fondo. Vol dir, tens a tindre en compte que hivern i estiu aquest circuit està il·luminat. Vol dir que és la pràctica del ciclisme de totes les categories i de totes les edats per agafar fondo per un entrenament, vaja. De totes maneres, s'ha de ser la Niki, s'ha de ser mig professional per poder-la fer ús? No necessàriament, funciona com a associat. Vol dir, si tu vols anar allà, fas soci o apagues una quota i pots anar totes les vegades que vulguis i tots els dies que vulguis. Dic per aquestes aficions que estan creixent. Sí, sí, i a més, tens de tindre en compte que des del primer moment el circuit ha funcionat. Vol dir, està funcionant. El que passa que no funciona són els 4 mesos d'estiu, que la gent se'n va a la carretera i és lògic i normal, perquè els que estem del món de la bicicleta ens anem a la carretera. Però tens de tindre en compte que els 4 primers mesos d'any i els 4 últims, l'ideal és el circuit. Més segur, il·luminat, per fer fondo, és ideal. Ja acabem, senyor Tejedor. Com veu el futur del ciclisme i el futur de la Niki's Penya Ciclista? Home, el futur del ciclisme el veig bé. Veig bé perquè tens de tindre en compte que hi ha molta gent que s'està dedicant, principalment el que és duatló i triatló, s'està dedicant al món del ciclisme. Vol dir que això vol dir que algú derivarà al món de la carretera, no? En quant al món de la Penya Niki's, tens de tindre en compte que tenim de ser-hi. Tenim de ser-hi, serem i serà. I per tot sempre, vol dir que no crec que això es tanqui. Més de 60 anys i 60 anys. No, ara portem 69 i en farem 70 més i els que vinguin, perquè tens de tindre en compte el que queda són les entitats, no són les persones. Vol dir, passarem nosaltres, vindran altres persones i ja està. No, i vostè com a president. Sí, sí, evidentment. Jo ja firmaria ara mateix. Moltes gràcies, Ramon Tejedor, per atendre'ns, president de la Niki's Penya Ciclista. Gràcies a vosaltres i bon dia. Oye, oye.